No, si vol... Podem tornar-hi, podem tornar-hi. Vinga. Ara! Ara sí. Ui, és cansat això a la tele, eh? Sí que cansa. Oh, tu n'havies fet de tele? Sí, havia fet tele. Sí, aquí. Jo m'estava penjat allà dalt i no em volien fer baixar, tu. I però al final vas baixar. Jo sóc el primer que va sortir a TV3. No és el Joan Pera? Sí, ell és l'oficial. No, però això que dius és veritat, sí, sí, eh? Sí, sí, a les 7 del matí estàvem jo i el Jero, que segurament els companys del càmera se'n recorden del Jero, i estàvem ell i jo solets a la plaça de la Catedral sense ningú, fent un pregó infantil que ens van utilitzar. Què vols dir? Van provar que tots els repetidors funcionessin. Perquè després, quan el Joan Pere i el Jordi Pujol hi anessin, tot funcionés. Sempre... Jo sóc pallasso de capçalera, saps? O sigui... Va ser el taloner de Joan Pere? Sí. Però això no, aquestes imatges no es guarden. No, perquè ni ho van ni filmar, cap importància. És que no en tenim. Bueno, sí que en tenim, no? Tenim, però... Bueno, però tu sempre t'has sentit així, no? És a dir, que els, com a col·lectiu, representant del col·lectiu, que els pallassos sempre han estat com una cosa molt maltractada. No, no maltractat, no. Som autèntics, ja. Sers humans. Ja ens defineixen així, eh? O sigui, ara ha canviat una mica. Però si no, la definició catalana de pallasso és persona que pel seu mal capteniment només pot ser tinguda en compte com a objecte de divertiment. Està clar? I per tu què és un pallasso? Un poeta de les emocions, un provocador de sensacions i un personatge útil, perquè, fixa-t'hi, només hi ha una lletra que canvi de viure a riure. Només hi ha una lletra que canvia, per tant, està tot explicat amb això. El que passa és que també... Home... El problema és amb els agelastes. Ja, explica-m'ho. Bé, ja. Sí. Els agelastes... És una història molt antiga que comença en la mitologia grega, quan Persèfone i Dimitri anaven, es va dormir amb una pedra molt atribolada, aquella pobra, perquè el seu marit s'estava amb la seva filla, i aquesta pedra es va dir Agel, Agel. Ja els romans van... Agel perquè no sentia res, suposo, no? Una pedra, ja veus, tu, pobra pedra. Sempre que és la importància que tenia, no? Ja. Després ja els romans ja van dir Agelatus, el que no volia anar a les orgies i el que no volia beure vi. Després això, Gargantua i Pantagruel, en aquell conte del segle XVI, van sortir al poble dels Agelatus, que era gent que no tenia capacitat de riure, pobrets. I ara també, ja és una formatat, eh? S'està contagiant, vols dir que estem... Sí, no, bueno, hi ha els excitímics, que això és un altre tema, que és un tema, és una malaltia, que són els que no tenen capacitat de connectar les seves emocions amb la seva forma d'expressar-se. És... Avui ens acompanyava el Francesc Granja, que era un empresari de Kellogg's molt conegut en el seu moment i que tenia la vida a tope, i va tenir un accident, i una de les coses que diu que va descobrir les emocions. Diu que abans era una mala persona, i que després de l'accident, després l'escoltarem i el sentirem en directe. Tot és això. Sí, sí. I ara n'hi ha, de gelatos. D'aquests és gent que està tan convençuda de tindre la veritat que no tenen tolerància. Pot ser per religió, per política, per economia... I aquesta tolerància que et permet riure i viure amb una mica amb harmonia no hi és. La desgràcia és que el 99,8% dels dirigents nacionals, regionals i mundials... Són d'aquesta categoria. No em sembla que sí. No saben riure. No saben viure. Bueno, no, perquè a més es confon el rigor amb la seriositat. La seriositat és una cosa que no funciona, no serveix per res, la seriositat. Fer una cosa sèria, no, anar a fer punyetes, home, sí. Estem tots amenaçats de mort, ho saps o no? Per què? Perquè et moriràs. Ah, no, sí. Ai, perdona, això de burro se m'ha escapat, no t'ho volia dir. No, no, ja ho sabia, menys Eduard Ponset, que pobre no ho va saber, però la resta més o menys ho tenim clar. Però tu sempre portes el nas de pallasso, ara el portes, per exemple? Sí. Bueno, no és que em porti. Ah, me n'has portat un per mi? Sí. Això és un regal molt especial. Sí. Però el teu bé veig que està més gastat. Em sembla que sí. I això et serveix a tu per protegir-te d'alguna cosa? Pràcticament de tot. Sí. És la màscara més petita del món. Pots fer coses extraordinàries. Quan t'ho poses, tothom entén que ets un element de joc.
I, de fet, estem a la vida per jugar, per viure, viure i jugar. I, per tant, a mi el pallasso que m'agrada és el pallasso que provoca emocions i sentiments que els humans a vegades no som capaços de desxifrar. I aleshores aquest nas, si a més va acompanyat d'aquestes coses que ens posem, unes sabates grosses, una pintura estrafalària, ens permet poder arribar a llocs inexplicables. De fet, som marionetes sense fils, capaços d'explicar coses que als humans ens costa molt d'entendre, que és tota la nostra banda emocional, sensorial i, en definitiva, també poètica. A mi sempre m'emociones, no només per com parles, sinó perquè tens 68 anys. No, encara, falta una setmana. Bueno. Però em trobo bé, eh? Bueno, si tens, no fos, però... Tens una força, Jaume, imparable. Bueno, la meva mare... D'on la treus? De la meva mare. La meva mare, sí. Bueno, jo vaig néixer en Dijous Sant, lluna plena. Els bars estaven tancats, les botigues estaven tancades, no hi havia taxis. I esclar, quan neixes així un dia com aquest, jo per mi que la meva mare, el primer que va fer quan va poder sortir de l'hospital va ser anar a l'església corrents a demanar perdó. Perquè va caure en dates assenyalades. Sí, bueno, clar... Va contraprogramar l'església. Sí. Home, saps? Jo estic molt feliç. Porto gairebé 50 anys fent una cosa que és fantàstica, que és veient la gent, com ara, que els veig tots amb el somriure, els llavis, i la gent em veu i somriu. I quan em veu la gent, jo tinc la sensació que són una miqueta més feliços que abans de veure'm. I tu ho ets? Jo sóc feliç amb la felicitat dels altres, perquè la felicitat sola no hi és. I deixa'm-ho dir, avui que parleu de l'Arcadi, a mi em fa una felicitat immensa, perquè jo penso que de l'Arcadi se n'hauria de parlar doncs, molt més sovint. I estic molt agraït a Col·lapse, perquè jo sóc molt amic de l'Arcadi. No ho era, no. Ho segueixo siguent, i ho seguiré siguent mentre es visqui. A mi l'Arcadi m'acompanya. Tu sempre has sigut una persona molt reivindicativa, també molt contundent, no? És a dir, fas riure, ens fas riure, ens fas viure, però també et fas pensar. No és innocent l'humor que fas. Bueno, no sé, jo m'està... O hi ha una mica de cada, potser, no? Sí, però no ho pretenc, eh? No fer pensar els éssers humans em sembla molt difícil, no ho sé. Està molt complicada la cosa ara per pensar, perquè... O sigui, tothom està dient que ens anem a fotre una hòstia com un piano i nosaltres seguim com si... Bé, és igual, pues vamos, no? Vamos a bingo, no? Estem intentant salvar el planeta, el qual el planeta se n'enfot de nosaltres com si fóssim formigues, m'entens? O sigui, ja a vegades sento... Hem de salvar el planeta! I penso, mare Déu, senyor, mare Déu, senyor. O sigui, on te podem anar a salvar el planeta si nosaltres, o sigui, no som ningú per salvar el planeta? O sigui, no, ja només per la massa, m'entens, del planeta, i és impossible, no? Aquesta prepotència de la humanitat. Sí, per això cada vegada més disfruto moltíssim treballant amb la canalla. Estic fent ara, aquesta setmana, he fet dos espectacles d'una hora cada un, 4 dies. Que tu al principi no volies fer riure els nens, no? No, jo no. Jo volia fer humor intel·ligent. Per la gent intel·ligent, que eren els adults. I amb el Charlie Rivera em va dir que anava equivocat i té tota la raó. Els adults no són intel·ligents, estan pensant en altres coses. No vull especificar en què pensen, però bueno, si no és amb la cartera... Bueno, és igual, no vull dir-ho. Com el Barça, que per cert acaba de guanyar 0-4. Bueno, ho veus, el Barça? Pobrets. Fa una pena cada vegada que perden. Fa pena, no? Fa pena. Bueno, home, fa pena, perquè, clar, el Barça... Jo soc més montserratí que del Barça, ja t'ho diré, perquè posats a buscar una identitat nacional, a mi m'agrada més la Mare de Déu de Montserrat, que a sobre és negra, que no pas el Barça. No, perquè, bueno, o sigui, el Barça... L'altre dia vaig sentir una definició fantàstica, no? El Barça era un esport que es va convertir en un espectacle que després s'ha convertit en un negoci. Ja no val la pena, ja no cal que perdem el temps. Sí. Tenim, el temps que tenim és per viure'l. I els del Barça, bueno, doncs va, que vagin jugant... Bueno, i el Piqué, i la Shakira, i uau. No, fantàstic, no? Jo em pensava que el de l'Ola es moriria, tu. I en comptes de morir-se, és hola i adiós, ara. No, ara, i més va ràpid, no? Es crema ràpid. Sí. Tu ara vius en un entorn privilegiat. Total. L'hem anat a conèixer. Que entri l'Alba Riera. But don't you tell it back. Just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up. Què tal, Alba? Què tal, Tortell? No me l'he posat encara, el nas, però... Si no entrem en detalls, bé. Mira, aprofitaré per posar-me-la ara, eh?
És així que s'ha de posar? A veure, sí. Jo no me'l posaré, em sembla que ho feu vosaltres, això. Bueno, espera't, ja vaig molt preparat, per la vida. Però... No, no. Home, Alba, si Tortell Poltrona et dona un nas de pallasso... Ja l'únic que us demano és que us poseu els forats avall. Jo no puc fer-ho amb un nas de pallasso, Ricard, perquè és que no seré capaç. Perquè quan veus un pallasso que porta els forats cap amunt... Això passa, eh? Però me'l puc guardar, és un molt bon regal d'amic invisible. Sí, me'l trobaré. No, invisible no, que estic aquí invisible. Per referència. Alba, tu has anat a conèixer on viu el Jaume. I a conèixer la Montse Trias, també. I és aquest, eh? Et sona. Em sona d'algú, tu. Senyoreta Titat. Sí, aquesta et sona més, sí. Doncs sí, vaig anar al Circric, tu te'n recordes? Que jo estava per allà i vas aparèixer amb una moto, prum, prum, perquè quasi tota l'estona vaig estar amb la Montse i vam estar passejant i em va ensenyar l'entorn. És que la Montse em va dir, amaga't. Per què? Perquè mana molt. Ja em sembla bé. I si tu amaga't... Això aquí, això allà, això aquí. Bueno... És una bona manadora, em va caure molt bé la Montse. A mi també, tu. Em va caure molt bé, de la veritat. Quants anys fa que et cau bé, Jaume? 51. Mira, veus? Bueno, ara el problema és que sap ella més de mi que jo de mi. Perquè jo no m'hi he vist mai i ella em veu cada dia, saps? Doncs, i vaig anar per un altre motiu, també, perquè de cop a mi m'arriba un WhatsApp del Ricard que em diu has d'anar a veure una palmera. I jo, Ricard, què m'estàs dient d'una palmera? No estic entenent. Sí, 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 que vagis a veure la palmera. Llavors... Ara us ensenyarem l'entorn del Circric on hi viu el Tortell Poltrona i la senyoreta Titat i, a més, també coneixereu aquest enigma de la palmera màgica. O sigui que tot això és casa vostra. Sí, tot això és casa nostra. Quina casa més gran, no? I diferent, diria. I diferent al que la gent entenem per casa. Clar, és un circ que anava de gira, fins que un moment donat va trobar aquest espai, que li va agradar molt, i en comptes d'anar nosaltres a buscar la gent, ara és la gent que ve aquí, que al·lucina. Nanos que mai havien anat a la muntanya. I és anar a la muntanya, travessar el riu, venir aquí i veure espectacles, la part de nen que tenim a dins, del nen ingenu, net... Jo crec que cada vegada és més important. I jo em preguntava, clar, el món dels pallassos és un món d'homes, també. Entenem que vivim en un món d'homes, eh? Però... Sí, clar, les primeres dones que surten eren del món del cabaret. I clar, eren còmiques, però segur que doncs, jugaven amb el sexe, amb la picardia, amb totes aquestes coses, no? Amb la indumentària, sí, també, la disfressa. Sí, clar, i si això ho transportes al món de la comicitat, que t'has de riure d'un mateix, ser dona i en riure-se'n d'un mateix, no està gaire ben vist. Fins fa poc es comença a acceptar, no? I aquest camí on ens porta? Aquest camí ens porta a la Ribera d'en Martí. La Ribera d'en Martí és la riba que hi ha del riu La Tordera, un dels pocs rius que porta nom femení, La Tordera. M'han dit que et pregunti per una palmera. Hem d'anar cap allà. Hem d'anar cap allà per veure la palmera. Doncs tenim un individu que li va agradar aquest lloc i que s'ha quedat a viure aquí. I un dia diu, home, però si això és una palmera. I aquesta, en Tortell, la va batejar com la palmera refugiada. De fet, vosaltres li heu donat alguna simbologia en aquesta palmera? Que la palmera Triés està aquí, que precisament és un circ, com tu deies, una fàbrica de somnis, un espai on tot pot passar. Mai ho heu pensat, això? És maco sempre treure aquestes versions de les coses, perquè ningú te les pot rebatre i és més bonic viure amb aquestes màgies, no? És maco la nòvia, eh? Sí. I és guapa la palmera, eh? M'explica molt bé, m'ha fet allà una ruta. O sigui, és una palmera que no hi fa res al Montseny, una palmera. No. Però va anar a parar allà una palmera. No hi ha palmeres al Montseny. De moment. Bueno, va baixar... O sigui, el Tordera, o la Tordera, perdó, és un riu fantàstic que recull tota l'aigua que baixa des del Pla de la Calma, des del Matagalls, des del Turó de l'Home, i el recull l'aigua, tots els rierols que baixen, i quan baixa allò és una... és una bèstia grossa. Però va baixar de molt lluny per portar una palmera, eh? Bueno, no baixar, es va escapar d'una casa, que hauria d'estar corrada. Jo la vaig a veure sovint, eh? Perquè per mi és la... Ho sé, ho sé. Jo tinc aquesta doble vessant, que treballo amb els nens i nenes refugiats, i sempre quan veig la palmera em significa tots aquests nens que estan
amb aquestes condicions increïblement deshumanes gràcies a la Unió Europea i els nostres impostos, que els hi paguem perquè s'ofeguin al mar, el nostre mar mediterrani tan estimat, i m'agradaria molt que tots poguessin ser una mica palmeres. És una manera de no oblidar-ho, de tenir-ho present també en la teva quotidianitat d'aquí. Sí, i els monuments, aquestes coses són coses que són per recordar coses, les pintures, les fotografies, i si, a més, és una palmera exuberant com aquella, és fantàstic. I saps si ha corregut la veu sobre el tema de la palmera i a vegades heu trobat persones que no eren del circric o gent que hi va, no sé, entenc que se li pugui donar un acte. Falta un cartellet, que hi hagi la palmera... No, a veure, un cartellet. Amb en Martí Boada, amic de la muntanya, hem fet una cosa molt maca, que és que tu pots anar allà qualsevol dia, en llum de dia, és molt millor que a la nit, però a la nit també s'hi podria anar. I amb un telèfon mòbil vas clicant tota una sèrie de QRs i assisteixes a una conversa que el Martí Boada m'explica a mi, que soc una barcelonet, que jo sempre explico, jo vaig arribar al Montseny, que no sabia distingir el que era un roure d'una alzina. O sigui, que és que allà, quan distingeixes un roure d'una alzina, et consideren analfabet, com si una cosa... I allò m'explica totes aquestes coses. I amb aquest itinerari del bosc del Martí, o de la Ribera del Martí, que es diu, que ho podeu trobar per internet, està tot documentat. Clar, tu, un pallasso sense fronteres, has viscut situacions molt dures. Hi ha alguna que t'hagi marcat especialment, que recordi, Jaume? Totes. Aquest estiu hi he estat primer a Togo i Benin, treballant amb malalts mentals del centre de la Sant Camil de Belis, i després vaig estar al mes d'agost a Ecuador treballant amb refugiats de Nicaragua i de Venezuela. Bé, sempre jo tinc les meves històries amb això, sí, però és... Aquest any fa 30 anys que hem començat Pallassos sense Fronteres. Mira, vols veure't? Fa 30 anys? No, tenim imatges del que fas. D'on treus aquest humor en aquestes situacions? Ui, amb el nas, amb el nas. La gent que està en aquestes condicions, que no té res, que ho ha perdut tot i és capaç de riure i de somriure, t'expressen una gratitud tan tremenda que et carrega les piles. En 30 anys hem aconseguit fer gairebé 500 expedicions des d'Espanya i l'organització s'ha reproduït en 15 països. El truco és senzill. Quan anem allà fem cultura. Aquí fem art, i la gent ens paga per fer art. Però la cultura és una cosa que ens ve per sobre. En canvi, ja ho veus claríssim, que estàs canviant a fi de bé aquelles persones que se n'en recorden tota la vida. Vaig estar en el tsunami, en un institut, que dels 1.500 n'havien desaparegut 800. Vam arribar allà que els nens no s'havien trobat abans. I vam veure com els nanos es buscaven per saber veure qui havia quedat. I vam fer un espectacle de circ i de coses. Però tu actues diferent al circric que un camp de refugiats? No, faig el mateix. Faig l'índio. Ben fet, però sí, faig el pallasso, sí. Ara comencem el festival del circric i convidem a tothom a vindre al Montseny. És una meravella, eh? Anar allà, passar un dia a la muntanya i poder gaudir de l'espectacle i del de riure i somriure, que és que la vida no té massa més valor que aquest. Tu diries que quan ens fem grans deixem de riure tant, més, per les coses? En el meu cas, no. Jo ara estic esperant que vinguis i m'ajudis a estirar-me el fil. Sí, he vist fa rato que tenies aquí un. Però jo ets a estirar el fil. Sí, sí. Jaume, però jo ets a continuar el programa, eh? Bueno, estira. Estivo, eh? Sí, estira. Ves estirant. Ah! Que quan em dellonsis l'americana, quan fa el forro... Pensaves que no ho farà el tipuquet, eh? Posa't el nas, home, Ricard. Saps les vegades que m'ho estaven dient? Diu, té un fil, treu-li el fil, però clar... No, però jo estava estona amb uns nanos mirant, però tenies molt de respecte. Igual, mira, saps què? Li donaré el Grasset, que ja està aquí. Un aplaudiment per Xavier Grasset. Un aplaudiment, un aplaudiment. Xavier Grasset, vés... Molt bé. Com estàs? Vés tibant el fil. Aviam si la cosa...
Veig que encara... Encara fan fent mal. Això és cinexin, el cine sin fin. Està... A l'entrevista, jo. Ara et deixo. Escolta, sí, no... Moltes gràcies, Jaume. De res. I això és casa teva, ja ho saps. Això encara dura, eh? Sí, sí. Però millor que netegem el fil, llavors ens entrebancarem. Senyors i senyors... Per no perdre el fil. Ara. Exacte. Tortell Poltrona, senyors i senyors. Gràcies, Jaume.